Benvinguts a l'episodi número 11 del confinament saludable de Pilaterium. Avui farem una sessió de treball funcional, treball de força, en forma de circuit. Farem 3 blocs, a cada bloc farem 4 rondes de 4 exercicis. Per començar, el material que necessitarem: una tovallola de mans, normal i corrent, una motxilla, que tingueu per casa, val? Llavors, el que trobeu per afegir-li pes, sabó de rentadora, paquets d'arròs, ampolles d'aigua, i ajusteu una mica el pes en funció de cadascú de les seves capacitats. Si esteu molt acostumats a fer exercici amb pes, doncs entre 8 i 12 quilos, si no, jo agafaria uns 4, 3, 4, val? Cadascú el que vegi. Llavors, començarem amb l'activació. Començarem fent una mica de treball cardiovascular. Tirant genolls amunt, mantenem el soroll, acompanyem una mica amb els braços. Tenim l'esquena recta, abdominal activat. Una mica més d'energia als braços. Movem braços endavant. Obre i tanca. Braços enrere. Energia. Una cama, fent balancejos, fan. També aprofitarem per treballar la musculatura estabilitadora, per anar-la activant. El core. I perquè podem treballar més bé la sessió. Cama. Creu davant, creu darrere. I ara notant com s'activa el sistema cardiovascular, comencem a notar la respiració una mica més accelerada. Canvia de cama. Obre. I ara baixarem a terra, mirarem el cadàver de l'art, busca una posició amb aquell d'esquena recta, aguanta aquí, si vols, faig una flexió, si no, simplement aguanta, cama dreta, mà davant, i com fit, aguanta posició, braç dret, gira cap amunt, la muntanya com augmenta l'estructura corporal, baixar, enrere, volem una flexió, la fem, si no, simplement aguanta, amb la panxa forta, estirar recta, i caminar enrere, i tornem a començar per fer l'altre costat, baixar, caminar, estirar recta, aquí per fora, baixa una flexió si vols, cap a esquerra ara, davant, aixec el pit, aguanta el moment, a l'esquerra, gira amb el sostre, acompanya la rotació per columna, aguanta, molt bé, baixa, cap enrere, una flexió si vols, camina amb les mans, cap amunt, tornem cap baix, camina, una flexió si vols, cama dreta, davant,
pit, aixeca braços, davant del pit, esquina recta, abdominal ben fort, mirada endavant, des d'aquí, rota columna cap a la dreta, empenya els braços, empenya la mirada. Si notes que entren amb calor, genial, si no, pots provar de baixar una mica més. Gira a l'altre costat. Torna endavant. I ara de braços. Pes a la cama de davant. I aixeca. I aguanta un moment l'equilibri. Penja. Baixa mans. Enrere. Una flexió si vols. I recupera. Molt bé. Tornem-hi a l'altre costat. Avança. Una flexió si vols. A l'esquerra. A davant. Pit. Molt bé. Braços. Si vas d'aquí, genial. Si pots una mica més, tens l'opció de posar-te. Gira cap a l'esquerra, rota columna. Empenya la mirada. El cap intenta créixer cap al sostre. Rota a la dreta. Molt bé, braços a davant. Pesa la cama de davant. Aguanta l'equilibri un moment. Pes cap al dit gros del peu, ja anirem fora, i baixar, braços, una flexió si vols, camina, i ja estarem per començar el primer bloc. Agafarem la motxilla carregada, les tires les apretarem al màxim que puguem, que no ens molestin, i per tenir una subjecció més bona. Llavors, el primer exercici, farem, el primer bloc, perdó, farem 4 exercicis seguits, 25 segons cada exercici, no hi haurà descans entre exercicis. Un cop acabem tota la ronda, descansarem uns 30 segons, beurem una mica d'aigua, respirarem, tornarem a començar, 4 vegades, com hem dit abans. El primer exercici del bloc serà el push press. Agafarem la motxilla aquí, a sobre del pit, farem un squat i empenyarem cap amunt. Aprofitarem la força de les cames per transmetre-la cap als braços i aixecar el pes amunt. Si la motxilla aquí notes que està molt carregada, ara és el moment de descarregar. Si pel contrari no notes que està molt fluixeta, facin una mica de pes. El segon exercici. Farem a l'os. Estarem aquí. Busca 90 graus als genolls. I farem 4 passetes endavant. 4 passetes endavant. No cal que anem ràpid. Simplement aguantar els 25 segons. Fes l'exercici també com puguem. El següent, planxa. Prepararem la tovallola per ficar els braços. Penja l'embraç. Estarem amb l'esquena recta, el pit en fora, planxa apretada. Si necessites, pots posar els genolls, pots buscar una altra tovallola, un coixí si cal. Si vols una mica més, estarem aixecant una cama i l'altra. I l'últim exercici, exercici de cardio, farem genolls amunt. Estarem aquí, esquena recta, darrere, aixecarem els genolls tan ràpid com puguem. Sí? Preparats? Estem tot preparat, que no tindrem descans. Estem preparant la motxilla. Toca molt ràpid. Intentem
Pots fer dos i dos. Un, dos, un, dos. Okay.
Mochila té més còmoda per la permanència, per l'altra banda, però on vagis més bé. Segon exercici, l'oruga o el cuc. Això, camino fins que arribo a la taula, esquena recta, camino amb els peus sota les mans, camino enrere o faig un salt fins a taula i torno molt. I així anem fent. Tercer exercici, planxa lateral. De les quatre voltes que farem, farem dos un costat, dos l'altre. Penjo braç i obro. Opció. Puc tenir el genoll a baix per reduir una mica la intensitat o puc aixecar la cama per augmentar-la. I l'últim, treball de cardio, farem burpees. Esquena recta, baixo, poso mans, estiro, torno i amunt. Sí, opció. Això, estiro sense saltar. Torno amunt. Sí, no volem baixar, ens podem quedar dalt i fer una inclinació lateral, pujant genoll, estira amunt i estira baix. Una, amunt i baix. Sí, començarem. I'm built tough. Esquena recta. No baixo cama, no baixo cul, el porto enrere. Sí?
Molt bé. Comencem. Arriba, rima i amunt. Portem el títol fora. Molt bé. Vamos. 3, 2, 1 i canvia. Prova. Camina. I per fora. I tot amunt. Ei, m'he bugat. Camina. Els peus m'endavant. I enrere. I tot. Va. Baixo. Si vols, em torno enrere. Pots fer un salt. I des d'aquí, canviem. Planxa lateral. Un braç, qualsevol de les tres opcions. Fora. Entenc el braç contra el terra. I el cul amb el temps amunt. 3, 2, 1. Burpees. Baixo. I amunt. Va. Que falti l'aire ara. Les conduccions. Una, dos, un, de baix. Va. Tres, dos, un, i descansa. Respira, recupera. Preparem el pes mort amb el rem. Perfecte. Som-hi, va. Rema i amunt. Rema i amunt. Enrere, panxa forta. Tres, dos, un. Canvia el cop. Camina. Camina. Enrere o caminant, com tu vulguis. Va. Última. I canvia. Planxa lateral. L'altre costat. Molt reproduccions. Potser millor bé abans. Puc simplement avançar. Puc aixecar. Tenc el braç contra la terra. Puja el cul amunt. Allà no el braç contra el sostre. 3, 2, 1. Canvia. Burpees. Va. Aixeca ben recta. Enrere, damunt, va. Molt bé. Va, va, i fora. Evita que caigui el cul, entén el cul fort. I fora. I una mica. Queden dos. Aigua. Tres, dos, un, som-hi. Va. Tres, dos,
on caminar. Fixa bé, si saltes, aprenta fort la panxa, que no caigui el cul, que tenim els braços forts. Va. 3, 2, 1, i va, bien. Tornem al primer costat. Obre. Recorda opcions, genoll, estirat, amunt, peny de terra, braç, que jo sostre, aguanta. No només empenyo amb el colze, també amb l'avantbraç i amb la mà. 3, 2, 1, i volpis, va. Recte, va. Va, aquests ja costen. Si hem d'anar una mica més lent, anem una mica més lent, però ens anem fets. Mantenim l'esquena recta, el pit amunt. Vamos, ja ho tenim. 3, 2, 1, fora. Descansa. I un bloc. I una ronda. Jo agafo 4 quilos, podeu agafar el pes que vulgueu, podeu agafar una ampolla d'aigua, un paquet d'arròs, en funció de les vostres necessitats. El primer exercici, amb la motxilla, farem passa enrere l'anx i rotarem cap al costat de la cama que tenim avançada. Torno enrere i roto. L'anx busco 90 graus a les cames, es queda ben recta a l'hora de rotar. Següent.
agafo, vaig enrere, la cama de darrere es va al contrari, on tinc el pes, pujo i estiro amunt, enrere i amunt. A cada ronda farem un costat diferent. Després estarem partint de posició de taula, l'esquena ben recta, tocarem el cul cap als peus, tornarem endavant i acompanyarem amb la cama buscant genoll. Opció, els genolls a terra, més suau, enrere, genoll, enrere, genoll. Opció més intensa, vaig enrere i salto cap endavant i salto. Sí, intentant caure suau. I l'últim, jumping jacks. Anem aquí saltant, obrint, intentant caure suau, amortint la caiguda. Opció més suau, sense saltar, sempre entrem fora i el pit amunt. Opció més intensa, air jack. Salto i tanco, obro i tanco abans de tocar terra. Com que és l'última, compte de fer 25 segons de treball i sense descans, farem treball a taula. I de treball, no de descans. Tindrem una petita recuperació. El treball serà molt intens. Estem preparant el primer. Tornem recte, de pau d'un lanç, anem enrere de rotació. Enrere i roto cap a la costat contrari, de la cama de banda d'allà. 5, 4, 3, 3, 2, 2, 1, 1. Som-hi. Enrere i roto. Recte i cap amunt. Nostra força a les cames, nostra força a l'abdominal. Com a trau per avisar. Aumenta la rotació. 3, 2, 1. Vamos. 3, 2, 1. Three, two, one. 3, 2, 1. Gira cap al costat de la cama que queda avançada. Three, two, one. I descansa. I de pes. I de l'altra mà. 3, 2, 1. Som-hi. Va. Treballa la cama. Per aguantar la cama de darrere. Per fer força. Per impulsar amunt. Va. 3, 2, 1. Molt bé.
la taula. Genolls. Recta. 3, 2, 1. Som-hi. Descansa.
taula. 3, 2, 1. Respira. Es bueno una mica d'aigua. I anem a la tornada de calma. Si ara vols fer alguna altra activitat, algun dels episodis de Pilates, no cal que fem aquesta part. Pares aquí, segueixes amb la següent. Si per avui ja estàs, relaxarem una miqueta, baixarem pulsacions i ja ho tindrem. Separem les cames, anirem amb el peu a un costat, suau, a l'altre. Anem portant sang la musculatura de les cames per afavorir la recuperació. Deixem l'esquena recta, un col·locat. Molt bé. Inclina una mica i ara el cul enrere. Relaxo braços. Un davant, l'altre darrere. Soltes. Sacseja una mica. Gira, cintura. Relaxa. La musculatura de l'esquena. Els braços. Acompanyem la mirada. I anem notant com es calma la respiració. Cames, moviment petit, suau, una mà llarga. Canviar. Sacseja una mica. Sacseja una mica. Des d'aquí, agafem aire. Estira un costat. Molt bona feina i ens veiem al proper episodi.